Tanac, Santi, bon dia. Hola, bon dia. Primer de tot, ahir es va confirmar el descens de categoria del primer equip. Una temporada ha estat molt complicada, amb moltes baixes, ha sigut una temporada molt estranya a l'equip. Sí, ahir es va confirmar en fi, aquesta trajectòria que han portat. A la primera temporada, a la primera volta va estar amb moltes lesions i altres circumstàncies que no es van ajudar, però bé, al final és un campionat de lliga regular i no ha sigut possible al final complir el nostre objectiu, que era poder jugar a la divisió honor l'any que ve. Un equip aquest any amb molts jugadors joves, aquesta pot ser una de les parts positives, mirant el futur, de nou el treball de Pedrera, és el futur, tal com està l'economia de tots els clubs. Sí, home, el primer que haig de dir és agrair l'esforç que han fet tota la temporada dels jugadors fins a l'últim moment, fins avui, el partit d'avui, i això és molt important, el seu compromís, la implicació, i per tant repeteixo l'agraïment per l'esforç que han fet, no? I la gent que els ha recolzat, i bé, per un equip molt jove, possiblement també ha tingut manca d'experiència en algun moment, però per un altre el més important per tots nosaltres és el potencial que té aquest equip jove i els que venen per darrere, que això farà que segur que tornem aviat a jugar a hoquei d'elit. Aquest ha de ser el gran objectiu, no? Intentar ser la temporada que ve tornar a l'elit de l'hoquei, no? Sí, ara toca uns dies de reflexió, valorar tot el que ha passat, segur que es poden millorar coses i el nostre objectiu és tornar a la temporada propera a la divisió honor al joc hoquei d'elit. I avui, per últim, també una bona notícia, el Terrassa, que també confirma en categoria femenina aquesta permanència, un any on s'ha guanyat el campionat de Catalunya, per tant no es pot parlar d'un any en general positiu. Les noies han fet una bona temporada, han guanyat el campionat de Catalunya, és un equip molt més jove que els nois i això li dona molt mèrit, per tant les hem de felicitar i li hem d'agrair també aquest esforç que han fet i fins avui s'ha confirmat i per tant és la cara i la creu de l'esport. L'esport a vegades tens moments que no són els millors, com es va ser ahir, que no va ser la millor bona notícia per tots, i en canvi les noies avui ens han donat aquesta agradable notícia. Molt bé, merci.